Tenim a la Mari Carme i al Joanma. I bueno, crec que tothom ja coneix la PA i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. I bueno, és un plaer que estigueu. I evidentment, jo crec que d'alguna manera és la mateixa estructura de poder, no? És la mateixa el mateix sistema el que està muntat d'una manera que canviar-ho és canviar el sistema directament, no? O sigui, transformar... O sigui que és important qui estigui governant, però també que el sistema estigui d'acord amb una protecció dels drets humans, no? Llavors, de vegades passa molt això, no? Dono la paraula a Mari Carme, al Joanma, i que ens expliquin una mica quina és la situació a Tarragona, bueno, a Tarragona i al camp i als barris, no? Que no només parlem de Tarragona ciutat, sinó que parlem de Tarragona, dels barris i de la província, i que ens expliqueu una mica quina és la situació, què passa, què està passant, què demana la PA, quin és el recolzament que teniu i quin cas us fan i com és la situació. Gràcies. Bon dia a tots i gràcies per la invitació de tenir l'oportunitat de poder-nos adreçar a tots vosaltres. El dir que era un fòrum dels drets humans, jo he volgut també fer una recollida de com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca és una lluita per aquest dret bàsic, fonamental, del dret a l'habitatge. La conseqüència és la falta d'habitatge, però en el fons és reivindicar un dret que des de la Declaració Universal dels Drets Humans, en el seu article 25, ens en parla, de que tota persona té dret a una vivenda, a un habitatge digne, per ell i per la seva família, i si no ho té, té l'obligació, doncs, a l'Estat de facilitar-ho. També en l'article de la Constitució espanyola ens parla d'aquest dret, l'Estatut de Catalunya també. Vull dir que de vegades ho obviem, però que tinguem molt clar que forma part, doncs, d'aquests drets humans. I també casualment aquest any Amnistia Internacional, que és la que detecta la vulneració dels drets humans, a l'informe anual que ofereix a tots els països del món, quan em va arribar i vaig llegir en quines coses parlava que s'havien vulnerat els drets a Espanya, doncs aquest any 2016 constata, doncs, que el govern espanyol, l'Espanya, no dona una informació clara de tots els desnonaments que es pateixen. N'hi ha uns de registrats, però són molts més milers els que hi ha. Per tant, és un dret que s'obvia, que s'amaga. Per tant, nosaltres som un moviment social ciutadà que ens fem veure, no només per la samarreta verda, sinó que és la nostra identificació, sinó per la constant lluita per defensar aquest dret, que el defensem a través de totes les persones afectades, que és un moviment d'afectats i afectades, doncs, que lluitem per poder, doncs, gaudir d'aquest dret que se'ns ha, doncs, usurpat, doncs, a través de la gran banca, que continua, doncs, proporcionant unes despeses multimilionàries a la gent que no es poden pagar. És una gran estafa la que hem tingut, degut a la bombolla immobiliària, en què la gent, doncs, amb aquest dret de l'habitatge es va veure, doncs, enlluernada, amb necessitat, doncs, amb la cultura que hi ha, doncs, de que tu et pots comprar un pis, i un cop hi ha hagut aquesta bombolla, doncs, què ha passat? Ens hem quedat sense feina, ens hem quedat a l'atur, i aquí ha començat a venir la gran problemàtica. No és una problemàtica ni d'un any ni d'uns quants. S'ha fet extensiu a tot el territori. Per què? Perquè hi ha una llei hipotecària des de l'any 1861 que afavoreix la banca, i encara que hi hagi hagut modificacions a través dels anys, continua sent una llei que no està en favor de les persones, sinó que està
a favor dels gran, de la gran banca. I això ho podem constatar també en què l'any 2015 es va aprovar una llei al Parlament de Catalunya, una ILP, una iniciativa legislativa popular, que en diem la llei 24/2015, que hi ha un punt molt important en què obligava els bancs a oferir lloguer social a les persones que perdien l'habitatge per no poder pagar l'hipoteca. Què ha passat? El govern d'Espanya ha portat al Tribunal Constitucional i l'han tombada. Per tant, els bancs ja no tenen l'obligació d'oferir lloguer social a les persones afectades. Però què passa? Que la plataforma continuem lluitant amb el mateix criteri de la 24/2015 i per tant continuem anant als bancs i defensant i negociant amb els mateixos criteris. I fins que no es canviï la llei hipotecària no s'acabarà el problema. Per tant, també necessitem la col·laboració i la complicitat de tots els que estem aquí presents en aquest fòrum, perquè lo important en aquest cas és forçar el canvi de llei. Mentre no es canvia la llei, no es canvia la situació. Milloren coses, la negociació, aquest constant estar al carrer, estar negociant amb els bancs ha fet canviar coses, però no les ha solucionat perquè no ha canviat la llei. Per això a nosaltres doncs, també ens agrada doncs, demanar la complicitat a tota la ciutadania i sobretot aquí a Tarragona, doncs, de vegades doncs, això, uns als altres recolzar-nos en les accions. Moltes vegades ens fem visibles, però vull dir contínuament estem treballant per aquest canvi de llei, que és el que és més complicat. Nosaltres també com a moviment, som un gran moviment que estem per Catalunya, hi ha 74 plataformes i en tot Espanya passem de 240. Nosaltres aquí a Tarragona doncs, fem una funció d'activistes. La nostra sang és d'activista. No hi ha res que puguem aconseguir sols. Això ho notes. El dia d'avui podem dir que, tot i que ha sigut un despropòsit tan gros a la societat, els bancs continuen comportant-se de la mateixa manera que el primer dia. Només amb la lluita col·lectiva canvien les coses. I això, aquesta setmana mateix, les persones que venen el primer dia a la plataforma i expliquen com els tracten els bancs a nivell individual, és la mateixa ara com el primer dia. És dir, que no es posen a negociar fins que no hi vas com a col·lectiu. Com a col·lectiu ens tenen por, però com a individus són tractats igual. No dient les coses clares, oferint productes que no els solucionaran res, i la gran força que té la plataforma i que les persones que doncs, lluiten per la seva vivenda des de la plataforma troben és que canvia la forma de poder negociar. I les negociacions són llargues, lentes, costoses, però sí que tenim molt clar que sí que es pot. I ara el meu company, una cosa que també volíem dir, com els altres companys, que nosaltres no rebem subvenció de ningú, per tant no estem lligats a ningú, som un moviment ciutadà apartidista, però no apolític, perquè fem una política des de baix i des del carrer i que la finalitat és el canvi de llei, això ho tenim clar. I tots els intents que hi ha hagut al govern de Catalunya d'aquest canvi de llei estan tombades pel Constitucional, per tant aquest dret que la Constitució no es pot tocar i ni vulnerar representa que els mateixos que l'han de complir tampoc la compleixen, doncs provocant que la banca tingui un sistema que pugui arribar a alterar la vida de les famílies. Ara us passo al Juanma, que us explicarà una mica la forma que tenim de lluitar i treballar. Hola, bon dia. Nosotros funcionamos de la siguiente manera, como ha comentado Carmen. Nosotros actuamos desde el punto de vista de la colectividad, de la acción social, de la acción cívica y de la desobediencia.
¿De acuerdo? Desobediencia pacífica y siempre organizada. Supongo que todos sois conscientes o sois conocedores de cuando nos hacemos una acción, cerramos una entidad, unas oficinas, etcétera. Todo esto lo llevamos controlado, ¿vale? Porque, ante todo, lo que queremos es que se resuelvan los casos de los afectados, ¿vale? Y, aparte, nosotros tenemos que mantener una credibilidad social, y esa credibilidad social pasa por un activismo pacífico. Eso no significa que esté exento de protesta, ¿vale? Y que, a la larga, al menos aquí en el ámbito de Tarragona, se suelen conseguir, con mayor o menor tiempo de acción, se van consiguiendo resultados positivos de cara a nuestros, a los afectados. La llegada de un afectado, de una familia a la plataforma, tenemos que ser conscientes de que no se produce simplemente desde el momento en que uno piensa de que no puede pagar la hipoteca o llevará más que un mes sin pagar esa hipoteca. En muchos casos nos damos cuenta de que la gente tiene miedo, ¿vale? Incluso tiene miedo de enfrentarse a esa realidad, y ya cuando llegan a nosotros ya tienen o bien la orden de desahucio o bien tienen la orden de subasta de esa vivienda. ¿De acuerdo? Entonces, nosotros la manera que intentamos de que esto no suceda, de que la gente sea consciente de que existe un movimiento social apartidista, como ha dicho Carmen, que va a velar por los intereses en contra del robo de los bancos y la estafa bancaria. La manera que tenemos es, aparte de las acciones, de hacernos visibles en otro tipo de acciones, que son las de una comunicación, pues bien como se ha hecho con las asociaciones de vecinos de aquí de Tarragona, o incluso llevamos un par de años haciéndolo en Riucla, que pues a través de una asociación de coger a dar explicaciones a grupos de chavales que, bueno, económicamente o socialmente están bien situados, y que los padres los llevan para que realmente pues vean que no todo, o sea, que no todo se trata de la PlayStation, y que no todos tenemos PlayStation y nos podemos comprar unas zapatillas de deporte cada semana o cada mes tranquilamente. Ese tipo de acciones que las hacemos para dar a conocer qué es lo que hacemos, y porque somos conscientes de que no solamente acuden a nosotros personas que se han quedado en el paro o que llevan una larga trayectoria sin trabajo o porque ha habido reducción de plantilla, etcétera. En nuestro colectivo se integran gente de todas las clases, o sea, gente que realmente lleva sin trabajo, gente que ha estado en niveles sociales bastante altos y que por circunstancias de la vida se han visto obligados a acudir a nosotros, porque incluso a ellos, que han estado codeándose con las altas estancias de esta ciudad, incluso el ayuntamiento y demás, cuando se han encontrado con esta problemática les han dado la espalda. Esto nos da a entender de cómo funciona esta sociedad. Nuestro objetivo, nosotros tenemos dos objetivos principales, el que ha dicho Carmen, que es el objetivo a largo plazo, que es cambiar esta ley hipotecaria de 1861, ¿vale? Que es una ley injusta a todas luces, que aparte de esto el gobierno de España se encarga de tirarnos para atrás todas las iniciativas legislativas que van a favor de la pobreza, del derecho a la vivienda, que van a favor de que las personas tengan una vivienda digna. Las echan para atrás, las llevan al Constitucional, no solamente la 24/2015, que fue la del año 2015, sino que ahora que se había aprobado a finales de este año, la Generalitat aprobó una ley, la 4/2016, el Gobierno también está estudiando llevarlo al Constitucional, ¿vale? Entonces, nosotros ese es el objetivo, cambiar esta ley, pero luego tenemos un objetivo que es el urgente, es que cuando llega la familia a nosotros, cuando hay las charlas iniciales que se hacen los miércoles, esa familia vaya empezando a empoderarse, a coger, a intentar, a saber cuáles son las herramientas que nosotros, la PA, en su conjunto le proporcionamos, ¿vale? Para que pueda afrontar su caso y llegar a la solución que esa persona desee o esa familia desee. Eso, como he dicho, se consigue con el empoderamiento. Me imagino que todos los colectivos que estéis aquí sabéis muy bien de lo que estoy hablando,
¿vale? Empoderamiento pasa por el querer, por el poder y por el actuar, ¿de acuerdo? Y nosotros, la PA, proporcionamos todas estas herramientas a través de la experiencia y de la acción colectiva. Conocéis, supongo que habéis oído muchas veces, ¿no?, de que si nos tocan a una, nos tocan a todas. Pues ese es el gran lema de la PA. Aquí, aunque la primera vez que acudes te puede dar la sensación de que estás solo, de que tu problema tal, que no va a tener solución, llega un momento en que te das cuenta de que personas que no te conocen de nada, ¿vale?, que están ahí pero que tienen tu mismo problema, si tienes algún entrebanco, si tienes alguna historia rara o un bloqueo de negociaciones con la entidad financiera en cuestión, ahí nos plantamos con las camisetas y hasta que no se llegan a un acuerdo, de ahí no paramos. Y en esencia es lo que es la PA. Nosotros funcionamos, como os he dicho, a través de reuniones. Se hacen reuniones de los miércoles a las 6 de la tarde, que son las de acogida, donde vienen los nuevos afectados. Se hacen en 2 sesiones porque entendemos que, aparte de la persona, personas vienen con un gran problema, vienen con psicológicamente muy afectadas, y entendemos que se les tiene que explicar las cosas varias veces para que vayan entendiendo de que su problema tiene solución, ¿de acuerdo? Y luego, a partir de ahí, hacemos las asambleas colectivas, que se hacen los jueves a las 6 de la tarde en los locales de ahí de la Plaza Imperial Tarraco, y que son abiertas, que podéis acudir sin ningún problema. Allí no es una cuestión cerrada, ¿vale? Y a partir de ahí es donde se hacen las explicaciones generales, se explica cada caso, etcétera. Luego, pues evidentemente, los casos se van negociando por mesas. Cada entidad financiera tiene una mesa y ahí ya se reúnen los afectados concretos de esa mesa, y es donde se analiza la situación de cada uno, y qué es lo que se puede hacer y cómo va esa negociación con el banco. Vuelvo a repetir, todo se basa en dos aspectos importantes, lo que es la acción colectiva y el empoderamiento personal de cada afectado. Sin el empoderamiento, sin el aprender a coger el toro por los cuernos, no podemos hacer nada. Sin la acción colectiva, tampoco podemos hacer nada. Ellos lo quieren así, pues así lo van a tener, nada más. Gracias. Allà hi ha una, mà allà. Perdó. No l'havia vist, perdó. Ah, no, hi havia algú per allà. Sí, jo? Vinga. Hola, torna-se a l'Amadeu. Un parell de qüestions. Socialment, vista la pel·lícula des de fora, sembla que les administracions han fet coses. És real aquesta visió? Dic que tots s'omplen la boca, aquesta seria una pregunta. Després, l'Ajuntament de Tarragona va aprovar una moció, si no recordo malament, de no treballar amb els bancs que executaven els desnonaments. Això, algú li fa el seguiment? Perquè, i el tercer és, segueix venint, la gent que us apropa ha augmentat, baixa, no sé, que m'expliqueu una mica quina és la realitat que existeix en aquest moment. Gràcies. A veure, les administracions s'omplen la boca, però en la realitat costa molt fer-les moure. Sí, és veritat que el govern de la Generalitat, a través d'aquesta ILP, es va aconseguir una llei que sempre hem dit que no renunciàvem, per molt que el Tribunal Constitucional la tombés. És la nostra llei, és la 24/2015, que precisament posava una mica, bueno, posava els bancs amb l'obligació de cedir els pisos amb lloguer social. Els és molt més difícil. La Generalitat en aquest moment està fent negociacions, però els és molt difícil, i sobretot aquí a Tarragona ho hem constatat, perquè tenim reunió cada 2 mesos amb la regidora de Serveis Socials. Els és molt difícil entrar en diàleg amb els bancs, fer-los complir, doncs, si l'expropiació, si posar una sanció. Tot això està escrit, estaria molt bé, però no, de moment no estan molt actius, i hem d'estar constantment al darrere nosaltres.
I després, no sé si he contestat ara les dues preguntes, i la tercera que preguntava si havia augmentat o disminuït. Mira, no, per nosaltres no ha disminuït. La gent continua venint cada setmana, de vegades hi ha setmanes que hi ha com 8-10 persones noves. I sí que mirem de tenir una mica de registre obert i com a mitjana continuada, la PA té uns 130 a 140 casos oberts. Vull dir, s'hi van afegint alguns, doncs han pogut signar doncs una condonació, una adhesió, una reestructuració de la hipoteca, el que sigui, però que estiguin en actiu constantment és 135-140 persones. Vull dir que no ha baixat. És a dir, sembla que hi ha indicis, no, de millores econòmiques, però tampoc ha millorat el treball. Molta gent que són parats de llarga durada, vull dir, continuen tenint el mateix problema. I les negociacions són lentes. No sé si he respost. Sí, no. Bueno, tal como ha dicho Carme, realmente no ha bajado, porque es que los miércoles teníais que venir cada semana, siempre es que estamos hablando de una media de 8 o 10 familias afectadas, nuevas. Pero aparte de esto, sí, como sí que es verdad que los gobiernos, sea el que sea y del color que sea, se están llenando la boca con la recuperación económica. Y es una recuperación que, vamos, que todos hay que pensar un poco, que es totalmente irreal, es ficticia. Estamos hablando de contratos de 300, de 400 euros de mierda, ¿vale? Entonces, si tú tienes el problema con la hipoteca, por mucho contrato de trabajo que tengas y te están soltando nada más que 400 euros por tu trabajo, a ver quién paga. O sea, que el problema sigue estando ahí y no buscan soluciones. Es tan sencillo como que hagan, como que realmente se haga realmente efectivo un parque de vivienda social y que esos precios se ajusten a lo que cada familia gana. Porque es que ni siquiera de alquiler, al mercado libre de alquiler, estas familias podemos acudir tranquilamente. Porque es que ya ni nos lo alquilan. Entonces, claro, el problema es más grave de lo que parece. Aparte de que el problema de la vivienda, el problema de la falta de vivienda o que te van a quitar la vivienda, es como un proceso de duelo. O sea, es como si perdieras un familiar. Es así de duro. Y afecta a la educación, afecta a la salud, afecta a las relaciones interpersonales. Afecta a las familias, incluso divorcios, etcétera, separación, con críos por medio. Incluso ya por no hablar todo el tema de suicidios. Que eso es una cosa que, como sabéis, hubo un tiempo que salía mucho por prensa y ahora todo está calladito. Pero de haberlos, haylos. Ahí están. Y de eso no se habla. Y eso es lo que nosotros, pues, desgraciadamente, tenemos que afrontar cada miércoles y cada jueves en estas asambleas. Hola, sí, em dic Lluís, jo us volia fer dues preguntes. La primera era si havíeu trobat solucions en alguns casos, i l'altra era com avaluàveu vosaltres les notícies que han sortit respecte que el govern havia o volia obligar a certes entitats bancàries a tornar els quartos d'alguns contractes fraudulents que s'havien realitzat. Gràcies. La primera que ha dit... Pots repetir la primera, sisplau? La primera és si hi havia hagut solucions. Sí, a veure, els casos que doncs estan a la PA, sí que hi ha solucions. Són solucions de molt temps de lluita, però des de l'any 2011 que es va començar aquí a Tarragona fins que la llei 2015 es contemplen unes 600 dacions en pagament dels pisos, i a partir d'aquí doncs de la llei doncs molts lloguers, perquè abans els bancs no feien lloguer social i va ser la plataforma que va començar a obligar això amb desobediència civil i amb reivindicació doncs que es promocionessin els lloguers socials, que era, el banc tenia el topall d'un 30% dels ingressos, i és excessiu, perquè amb 426 euros un 30% és desmesurat.
La llei 24/2015, que és la que nosaltres lluitem, doncs parla d'uns lloguers de fins un 10% amb rentes de més baixes de 800 euros, d'un 12% entre 800 i 900 i un 18% amb superior a 900, a 1.000 euros. Però sobretot aquest 10% és el que s'ha aplicat tot aquest temps. És a dir, que tothom que ha demanat doncs, una dació en pagament amb lloguer social o una condonació, doncs es van resolent aquests casos. Sí que hi ha molta més oportunitats doncs, de fer reestructuracions d'hipoteques que no són carències, perquè això la gent de vegades va equivocada i quan arriba la part llavors obre els ulls i veu que ha sigut una estafa també la carència, però sí que es van resolent amb allò que cada afectat veu que ha de lluitar. Els casos podrien ser, són universals, però després hi ha l'afectació de cada persona, que hi ha persones que poden, no és no poder pagar, és no poder pagar tant. Doncs es lluita perquè cada persona pugui doncs, fer el que li convé més. Però el que hi ha més són les dacions i quan s'arriba ja a la subhasta i tot això, les condonacions de deute. Perquè la llei hipotecària espanyola té aquest agravant, que tu deixes el pis però et quedes amb el deute de tota la vida. Això ha passat als altres països, però no tenen la llei que, amb aquestes circumstàncies. Tu deixes, dones el pis i et quedes lliure, però aquí no. Un cop subhastada la vivenda, et quedes amb un deute doncs de mils i milers d'euros. Sí. Respecto a la segunda que creo que has preguntado sobre el tema de todo esto que ha salido de que el Estado está obligando a las entidades financieras, me imagino que te refieres a las cláusulas suelo, cláusulas abusivas, etcétera. Bueno, sí, ha tenido que haber una sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, ¿vale? Para decir que estas cláusulas suelo, entre otras muchas, porque lo que más suena en prensa son las cláusulas suelo, pero hay cláusulas abusivas, pero vamos, yo creo que cada 10 frases 5 son abusivas, o sea que. Entonces ha tenido que dar una sentencia como un toque a las orejas del Estado español para decirle que sí, que esto es una cláusula abusiva y que tienen que devolver el dinero desde el inicio de la hipoteca, de la vida de la hipoteca. Pues bien, es una alegría a medias, porque el Real Decreto que se vio obligado a aprobar en el mes de febrero el Estado español al respecto, ¿vale?, deja a las entidades financieras bastante libres de hacer lo que les dé la gana, hasta el punto de que el Real Decreto, si se lee con atención, no hace nada más que amenazar de que diciendo que como vayas a juicio a denunciar al banco y pierdes, te va a tocar pagar a ti esto, esto, esto y lo otro. Entonces nosotros también tenemos los medios y la forma de poder hacerlo, ¿vale? Es un poco engorroso, ¿vale? Pero son medios y maneras de poder reclamar lo nuestro en materia de cláusula suelo, ¿de acuerdo? Que los bancos no te lo van a ofrecer, Entonces, pues bueno, está bien de que exista esto, estamos contentos, porque así también demuestra realmente lo que nosotros hace un montón de años venimos diciendo, de que son unos estafadores, ¿vale?, que se aprovechan de la buena fe de la gente, ¿de acuerdo? Y entonces esto está bien, pero no nos podemos fiar muy mucho de lo que realmente legisla el gobierno en esta materia. Sí, hola, buenas. Yo tenía más que todo una curiosidad. Agradezco vuestro trabajo de empoderamiento que estáis haciendo, porque realmente tocáis un tema muy importante, que es la propiedad privada, que no se habla en ningún lugar. Desde mi punto de vista, no legitimizo la propiedad privada. Pienso que hemos nacido en un planeta libre y para tener la conciencia de personas libres tendríamos que romper este concepto. Y mi pregunta es, visto que la APA cubre una necesidad muy importante de autorrealización de las personas en una situación que el sistema las destroza, ¿tenéis algún proyecto colectivizado donde la propiedad privada ya no exista, donde varias personas se hayan unido para vivir juntas y crear una nueva comunidad? Gracias. No, lo desconeixem, no hi ha res en aquest sentit.
No sé si hi ha algun altre company de la PAC que tingui més intuïció o informació, però no, la propietat privada segueix endavant i les seves, no ho veieu ara amb els lloguers, com s'estan posant els lloguers, és dir, que el problema de la hipoteca, que és el fonamental nostre, també ara ha revertit amb els lloguers. La gent no pot pagar el lloguer a preu de mercat per les mateixes circumstàncies, per la falta de treball, no es poden pagar perquè hi ha lloguers que són a l'alçada d'una hipoteca. Per tant, també des de fa un parell d'anys, doncs, els desnonaments per lloguer també s'han incrementat. I aquí sí que és el problema fort amb l'administració. Cada administració local té l'obligació de, quan són famílies vulnerables, amb problema, doncs, això d'ingressos, d'oferir una vivenda. I aquí està la part grossa d'aquest moment de lluita perquè els ajuntaments es facin càrrec, i hem tingut de començar des de fer els informes socioeconòmics, que al principi gairebé s'hi negaven, fins a dir, escolteu, és que això només ho podeu fer vosaltres i és l'única cosa que garanteix que aquelles persones no hi han ingressos. Vull dir que sí que hi ha, però vull dir que el privat no tenim constància que s'hagi devaluat. Sí, no sé si està obert ara o no. Sí, vale, no, se sent bé. Ok, soc Natari, soc francesa i m'interessa saber per la vostra associació, però també els que estaven abans, però no sé si són encara, si intenteu connectar amb, jo, en el cas de França, per exemple, que es posen aquests problemes també, tot i que la llei no sigui la mateixa, si feu connexions amb Europa, és a dir, amb altres països, per saber com lluiten, com funcionen i així fer una xarxa més oberta i més... La PA, com a tal, instal·lada aquí a Espanya, aquí a Catalunya, també hi ha la PA internacional. Llavors sí que hi ha connexions, ara dir-te com funcionen no s'ho sabria dir, però sí que hi ha connexions. Nosaltres precisament també tenim connexió amb un noi francès que passa per l'espai i s'interessa molt del funcionament, i també es diu Quentin Rebelli, no sé si el coneixes, de la universitat, i que ens ve aquí moltes vegades també, doncs, demanant com funciona la PA Tarragona, perquè fa un estudi sobre les PAs internacionals. Jo tinc una pregunta. No sé si té respost. I hi ha alguna reunió, vull dir que hi ha unes persones a Dublín fa poc, però doncs també als Estats Units, vull dir, hi ha una representació d'aquí que intervenen aquí a Catalunya. No, jo, perquè sentint-vos parlar, m'he recordat, jo visc aquí al barri del Serrallo i tinc constància d'una persona, un veí del barri, que fa poc es veu que amb el traspàs del que era Catalunya Banc a BBVA, ara hi ha hagut una entitat privada que s'ha quedat en part dels pisos de deute, i tinc un veí que em va dir l'altre dia que li havien fet això de quedar-se al pis però sense deute. No sé si teniu coneixement de que sigui una cosa real o ell ha tingut la sort. Es veu que el van trucar, m'ho va explicar l'altre dia i dic, ostres, doncs agafa-ho i sí. No sé, no sé si és general o... Sense deute és difícil. Sí, ell sense deute. Bueno, devia, per la subhasta i per tot això, devia quedar lliure, però també, veure, hi ha bancs que han venut les seves hipoteques, aquests fons buitre, que això també és una altra complicació grossa, perquè la hipoteca que tu vas fer amb aquella entitat no té ja res que veure quan la busques on ha anat a parar, i llavors les negociacions encara es fan molt més complexes. Hi ha persones, doncs, que poden quedar sense deute, i si no s'ha de demanar, és la condonació del deute. Jo no sé si tu, Rubio, coneixes. Hola, una pregunta. De forma pràctica, si una persona perde su piso, ha llegado a un punto que no tiene para onde ir, i busca ajuda con vosotros, vosotros como ayudan a esa persona de forma práctica? ¿Hay un sitio que puede acoger a esta familia o no? Sí. A veure, la plataforma no soluciona,
els problemes. Com ha dit el Juanma, els crea una dinàmica d'empoderament del seu problema per trobar... Nosaltres no tenim ni pisos, ni no tenim res, només tenim els mitjans perquè aquella persona pugui lluitar. La informació, ha de veure en quina situació està, i llavors això, empoderar-se de les eines per lluitar. Si un se queda sense, es queda al carrer, si ve a la plataforma, s'ha de dir que ningú es queda al carrer, però no tots els desnonaments que hi ha a Tarragona són de gent que va a la plataforma. Hi ha molta gent que per desconeixement, per por, per socialment, es pot quedar al carrer, però aquests nosaltres no els coneixem. Dels que venen a la plataforma no hi ha ningú que es quedi al carrer, perquè quan no, nosaltres aturem el desnonament des del banc, des de serveis socials, des d'on sigui. Des de Porta, des de l'any 2012, no se n'ha fet cap aquí a Tarragona. Desnonament en Porta, que és dir, t'arriba el dia a la subhasta, ve la comitiva judicial i has d'anar a la Porta perquè no els treguin ni negociar. Com que això es dona amb 2-3 mesos d'antelació, la data, podem aturar-lo. Ara, si hi ve un desconegut que l'any demà el desnonen, és molt difícil aquell moment poder... I si convingués, també aniríem a la Porta, però també has de conèixer el cas. Però si venen a la plataforma no hi ha desnonaments, però hi ha la informació, tothom que tingui problemes es pot adreçar. Ell veurà si des de la PAC pot lluitar o no pot lluitar, perquè també la PAC lluita per la vivenda única i habitual i ser deutors de bona fe. Això són les dues condicions en què tot el col·lectiu, tot el moviment, lluitem per això. Per altres coses, de vegades, doncs, no es pot lluitar. S'ha de lluitar d'altra manera. Vale, gràcies. Solo una cosa, és que, com per exemple la ciutat que està cerrada, la ciutat residencial en la Playa Larga, sabes, la plataforma de Playa Larga, no? Sí. Que hi ha un condomínio que està cerrado. Quan m'he dado cuenta d'això, la primera cosa que he pensat és que podrien juntar les, com vosaltres que teniu aquesta plataforma, els que tenen aquesta preocupació amb la vivenda i ocupar aquest sitio, perquè hi ha famílies que no saben que existe aquesta plataforma, que no, que, bueno, por falta de informació o por vergüenza, se poden acabar en la calle. Entonces, vosotros han pensado en algún momento de ocupar alguna casa, alguna cosa, para que ese espacio sea una sede que puede abrigar una persona que se encuentra en esa extrema situación o no? Nosotros, la plataforma té contemplat el que se'n diu obra social. A Tarragona no la tenim contemplada. Per què? Perquè ocupar una vivenda és una usurpació. Per tant, preferim treballar amb la gent. Si la gent ocupa, ens ve molta gent que ocupa, però llavors els bancs no volen negociar res amb la gent que ha ocupat. Llavors s'han d'adreçar a l'Ajuntament perquè si no tenen vivenda, a través de l'Ajuntament poder posar amb l'informe socioeconòmic a la taula d'emergència habitacional per poder doncs, tramitar un pis. Però si et ve gent que han ocupat, els adrecem sempre a serveis socials, perquè és clar, és tot un altre procediment. Però sí, sí, n'hi ha molta d'ocupació a Tarragona, i els barris, per descomptat, que està ple d'ocupes. Amb l'agravant, que si punxen l'aigua i la llum, arriba un moment que fins i tot els hi tallen. I els hi tallen de manera definitiva. Llavors diuen, no tenim aigua, no tenim llum. Però esclar, aquella gent no té ni un contracte, ni pot tornar a donar d'alta, ni pot anar amb un bono d'energia. És complex el tema de l'ocupació. També aquesta llei del 4/2016 encara no ho contempla, però sí que a través dels ajuntaments en general de Catalunya, uns més que altres, hi ha aquesta sensibilitat i aquest problema, que els ajuntaments sí que el tenen gros, aquest problema, perquè només el poden orientar o resoldre ells. També hi ha molta gent d'ocupació que quan els hi dius els tràmits que han de fer, prefereixen mantenir-se d'ocupació que posar
fil a l'agulla per solucionar el problema. Per tant, és complex el tema. S'ha de conèixer molt bé el cas de cadascú. Bueno, doncs moltes gràcies per participar al foro i no res. No, gràcies, gràcies. I bueno, esperem que la situació millori i que continuem fent xarxa i continuar construint humanitat i que es respectin les lleis, perquè al final inclús som més constitucionalistes nosaltres que ells, no? Perquè, o sigui, nosaltres només estem demanant que es compleixi la Constitució. Llavors, qui és aquí el constitucionalista, no? I la llei també que està assignada al Parlament i la Constitució. I simplement és que respecti una llei que ja està, que ja està feta, no? I una regla, no? Fonamental, no? Que és tot el món té dret a una vivienda, i no només vivienda, digna. Digna. I simplement és que no sé. El tema de l'energia, doncs, forma part d'aquesta dignitat. És a dir, si tens casa però no tens llum ni tens aigua, vull dir, és que va junt. Clar. I les companyies energètiques igualment, com els bancs, el mateix problema. Sí, sí. Una cosa per als que no ens coneixeu tant. Nosaltres tenim el local, l'antiga universitat, allà a plaça Imperial Tàrraco, el tercer pis. Els dimecres fem les reunions d'acollida dels nous afectats, de les que venen per primera vegada, i cada dijous tenim assemblea oberta, que som més de 100 persones cada setmana, els dijous sempre a les 6 de la tarda, perquè sapigueu, i si necessiteu alguna cosa, alguna referència, ens trobareu allà. Gràcies. Moltes gràcies.